Doncs el que dèiem, que falten 2 mesos exactes per l'estiu i qui més qui menys decideix aquests dies on anirà a passar les vacances. Si no es disposa d'una segona residència, toca triar destinació. I per parlar de com preparar un viatge i què cal tenir present, avui volem saludar el Pep Bernades d'Altair Viatges i també el Jordi Canal Soler, que és escriptor i viatger. Benvinguts, què tal, com esteu? Molt bé. Toca preparar les vacances, però moltes vegades a aquestes alçades no saps ni per on començar. Però sí que voldríem traslladar als espectadors d'entrada quins són els destins que aquest any possiblement poden tenir més sortida. S'ha de triar d'alguna manera, no? Hi ha qui fa girar la bola del món i posa el dit on toqui i de vegades surt bé, o d'altres és seguir una llista que no necessàriament té per què ser una llista real. Moltes d'aquestes són comercials, no? La manera millor d'assegurar que un viatge funcioni és que tinguis interès per aquell destí. Llavors, els interessos són múltiples, qualsevol persona tindrà unes necessitats concretes de conèixer algun lloc. Aquest és el millor lloc per conèixer. Que alguna cosa et mogui ja. Pensant en aquell destí ja... Sobretot perquè els viatges tenen 3 parts, no? Té l'inici, que és la preparació, la realització pròpia del viatge i després el record del viatge. Si ens interessa el viatge, llegirem molt més, veurem pel·lícules, ens ambientarem amb aquell viatge i el disfrutarem molt més quan el desenvolupem i sobretot després quan el recordem. Triar el destí és molt important. Tanca els ulls i digues què veus, no? I ho trobes. Estem acostumats a que ens diguin què hem de fer. Pensem-ho. Quan agafes la premsa, escoltes la ràdio, vas a la tele, mires una pel·li, hi ha 50.000 noms, no sé, Washington, Davos, Líban, Houston, amb els darrers massacres, que dius, tinc un nom, però què hi ha dintre? Què conté? A vegades és el millor camí per anar a buscar el que t'interessa, no? Serveis n'hi ha tot arreu. Preus no són disparats generalment. Però un viatge, ningú te'l vendrà, te'l fas tu. Et vendran serveis. Un viatge és teu. La vida és a què hi poses. Un viatge és a què hi poses tu. Quan tu tens una curiositat, desenvolupes i segueixes, sempre funciona. Quan compres un producte tancat, és un espectador més. No serveix. Dèiem, parlàvem dels destins que poden tenir més sortida aquest any. No sé si les situacions polítiques als diferents països ja d'entrada són el primer condicionant, aquells llocs on no recomanaríeu a ningú poder-hi anar més que res per no prendre mal, no? Quan hi ha llocs que hi ha situacions difícils, les persones del lloc no estaran en situació d'acollir-te bé. Hi ha molts condicionants, no s'hi pot anar. Inclús hi ha coses que són pitjors. Per exemple, països que jo he estimat molt, com Algèria, al final no podia anar a veure els amics perquè es comprometia. No pots fer això. És important sempre triar llocs on puguis estar bé i pensar sempre abans d'anar-hi què m'interessa d'aquí, què busco. Sense un mar de referències que et deixi buscar, veus poquetes coses. Llegir una novel·la, veure una pel·lícula que t'ambienti, que et demostri com un personatge pensa, com se relaciona, què el preocupa, què tem. Et dona tantes pistes per estar en un lloc que la resta és fàcil. I amb qui vas, molt important també, qui t'acompanya en aquest viatge també deu condicionar moltes vegades el destí. No és el mateix un viatge on hi van nens que un viatge on hi van només adults, no?, per exemple. Totalment. Això forma part una mica de la manera de viatjar, no?, de com ho vols fer, si amb grup, amb amics, amb parella, amb la família, i tot això, evidentment, condiciona una mica tant l'itinerari com les activitats que al final aniràs fent, no? De totes maneres, gairebé qualsevol destí es pot fer de qualsevol manera, no? Jo tinc una filla de 2 anys i ja l'he portat... Ja comença a viatjar? No, ja fa temps que viatja. Als 3 mesos ja viatjava, ha estat més de 24 països i, bueno, ha anat viatjant i li agrada. I per què li agrada? Doncs perquè l'hem acostumat a això, no? Al final, els nens viatgen seguint els adults i s'acostumen al que els dona. Deixeu-me fer-vos una pregunta més enllà dels destins, que ara parlarem també amb el Jordi Gil d'això. Si tu no has viatjat mai amb determinades persones, què és el que us pot fer intuir que no és una bona companyia per viatjar o que sí que ho és? Perquè també a vegades ens hem equivocat. Ho saps després. Sempre ho saps després, és que és una experiència que tots jo crec que hem pogut patir alguna vegada. Hi ha una cosa que a mi em deixa bastant aturat quan veig viatges en grup de segons qui. Es parla dels viatges que han fet abans, però no es fixen el que fan ara. O sigui, ara no importa. Tothom parla del que ha fet. I penses, dimoni, i per què venen aquí, no? Si això podria fer un cafè de Barcelona.
Però això és una espècie de tic del consum de viatges. Consumir viatges és una cosa. Tenir interès pel món és una altra. Aleshores, crec que en aquests moments, tant el paper del que viatja perquè té ganes de conèixer el món, com d'agències de viatge que vulguin donar aquest pas, és anar un pas més enllà d'això i pensar per què et recomano un territori, per què et convido a anar aquí. En aquests moments hi ha molts llocs que són interessantíssims i que no s'hi pensa. Com per exemple? Taiwan. Hi pensa ningú. És la Xina d'abans, una societat molt amable, a preus molt bons, la bellesa de la vida és impressionant i hi ha molta vida, però molta creativitat. I això és més important per mi. Si vaig a Costa d'Ivori, no pensaré en tot allò que em diuen d'Àfrica. Pensaré en gent que està creant art en aquests moments, que està exposant fotografia, que està fent cinema, que està fent literatura. Aquest és el món que m'interessa. Aleshores, quan vas buscant això, consumint serveis com qualsevol altre, ho canvies tot. I és important que algú et convidi a fer això. I tant. I que algú també et convidi a obrir una mica el ventall d'idees de destins on es pot viatjar. Per exemple, nosaltres avui tenim el Jordi Gil, que ens farà una mica de repàs de quins podrien ser uns bons destins de cara a aquestes vacances, Jordi. A veure, hi ha opcions al món sencer, centenars, eh? El que sí que està clar és que hi ha moltes guies, hi ha moltes webs de viatges que el que fan és recomanar una mica els destins màxims. I ara us voldria dir jo, els viatgers, a través d'una web molt coneguda, han fet, en aquest cas, una tria de vots, votacions. Quina creu que seria, vosaltres, la ciutat preferida pels viatgers de tot el món? Helena, tu, quina creus que és la ciutat que prefereixen ells? A veure, digue'm. Jo diria com a ciutat Nova York o París. Doncs mira, començarem pel començament. La primera destinació, la número 1 mundial, la veurem aquí ara mateix a la pantalla, és París, encertes. Sí. Tu i molta gent. Els clàssics no moren mai. En aquest cas, podeu veure que París és la número 1. La número 2, quina creus que seria? Clar, si París és la primera, diria Nova York. Doncs no, no és Nova York. Londres? Tot i que parlen en anglès. És Londres, en aquest cas, la segona destinació. I la tercera... Nova Què York. diries? No, No és t'agrada Nova molt Nova York i no ho és. Diríem que ho és, però no ho és, eh? Quina Caram. diries que és la tercera? Doncs Roma. Doncs és Roma. És Roma. Molt bé, encerta, Roma. I ara veureu la resta de les destinacions perquè és ben curiós descobrir què pensen els viatgers de tot el món. Atenció, quarta destinació mundial, en aquest cas, és una illa d'Indonèsia, és Bali. Bali. Que jo l'any passat me la vaig saltar, em vaig fer d'altres i no vaig fer Bali. I la cinquena és una altra illa que potser no diríem d'entrada si anem a Grècia, la illa de Creta, la illa més gran, ni Mykonos ni Santorini, Creta. I qui ve el número 6, ara mateix, de viatgers de tot el món? Caram. Barcelona és el 6è destí triat pels viatgers ara mateix de tot el món. El número 7 també és a Europa, ja ho veureu, és Praga, que és un bon destí per pocs dies, molt recomanable. La número 8 també ens cau a prop, és Marràqueix. La número 9 és una mica més lluny, però també a prop, és Istanbul. I per acabar, Helena, t'hem de donar la raó, perquè el número 10 és... Caram, doncs em Nova York. sembla, perdoneu, però m'ha semblat que està en una posició molt avall Nova York com a destí, perquè sempre sembla que és una ciutat que fa molta il·lusió, ni que sigui per les pel·lícules. La no? fa, però el número 10 en És aquest el cas. número 10, molt bé, molt bé. Quina valoració feu d'aquest rànquing de ciutats triades i preferides? Home, sobretot el que es pot veure és que són ciutats, o illes en aquest cas, no són països com a tal, llavors diguem que potser per un cap de setmana, una setmaneta està bé, però per explorar durant tot un mes de vacances o 3 setmanes potser te'n canses, llavors has d'intentar abarcar una mica més, no? I són sobretot molt conegudes, ja. Anem mirant i bueno, si ens quedem amb la 6 no cal moure'ns, no? Ens quedem a Barcelona. Però falta potser aquest punt d'exploració, aquest punt d'intentar viure una experiència diferent que estàvem comentant abans. Reflecteixen una espècie de concepte que no canvia, no? Els mites. I els mites, mira, New York té molt més turisme que Marràqueix. Segur, m'imagino. Molt més. En canvi, dins del rànquing... Està més avall. Està al capdavall. No vol dir la gent que hi va. Vol dir Samarcanda. Per què és Samarcanda? Es coneix tant. La paraula sonora, és un mite... Hi ha un feix de noms, doncs, que són mítics. I no canviaran mai. Quina meravella que siguin mítics, no? I també hi ha unes campanyes de turisme que pesen moltíssim. Però, per damunt d'això, jo penso que falta un pas més.
Crec que ja no estem en el món del consum de productes turístics, estem en un món totalment relacionat, passen moltíssimes coses, va ser a l'instant. Ens falta potser llegir el concepte d'un mapa per mirar on passa això. Veure una pel·li que ens agrada moltíssim i pensar, on és això? I vaig i posar damunt del món aquests llocs que vas sentint i que a vegades no saps on són. Sí, jugar amb el viatge. Exactament. Que és una manera de començar a viatjar ja, abans de marxar. Passen moltes coses d'entrada i llegint novel·les, llegint llibres, sabent qui és que viu allà, què pensa, què sent, com se relaciona, passen moltes coses més. Aquesta invitació, en un moment que hi ha vols de baix cost, que hi ha serveis, que hi ha comunicacions, crec que és el canvi que falta per conèixer-lo d'una altra manera. Nosaltres hem sortit al carrer i també hem volgut preguntar als ciutadans una mica si ja tenien els seus plans fets de cara a aquestes vacances i quins serien aquells destins on pensaven viatjar, si és que ho feien. Ai, quines ganes d'estiu per poder fer ja les vacances. I vosaltres, on aneu de viatge? Agafeu un avió, conduïu durant moltes hores o bé aneu en tren? Aquest estiu on aneu de viatge? Jo m'aniré als Estats Units. L'intenció és d'anar a Praga. A Irlanda. Aquest any encara no ho tinc pensat. Perquè jo vull aprendre anglès i l'única manera és anar a l'estranger. A Burgos, perquè sóc de Burgos i més que de viatge, cuidar la mare. Doncs jo també per aprendre anglès i me'n vaig a fer de monitor. D'on torna vostè ara? De Menorca. Vostè Fantàstic. és el viatger de l'any, no? Sí, sí, sí. Aneu de viatge aquest estiu? No, no ho tinc pensat. Me'n vaig dijous fins al 6 d'agost. Carai, on va? És que tinc una casa a la República Dominicana, tinc molts gossos. I quants en té? Uns 11. Any sí, any no. Normalment vaig fora d'Europa, però aquest any no. Em caso a l'octubre, vaig anar a mel, a Nova York. Probablement la Provença francesa. Aquest estiu anem a Itàlia. I el viatge el farem al gener a l'Argentina. Home, les avantatges d'estar jubilat, que pots viatjar quan vols. Hem anat a Islàndia, a l'hivern. A Disney World. Ah, igual, muy bien. En París, ¿no? No, en Orlando. Ah, en Orlando, claro. París és Disneyland. L'original en Orlando. Orlando solo conozco la del tomate, ¿eh? Em vaig a Islàndia. Carai, tu. Aquest estiu justament no vaig de viatge. A setembre me'n vaig a Indonèsia, un mes. A Londres, a London. London City. Yeah, oh yeah. Royal Ascot. Me'n vaig a Andalusia. Aneu de viatge o torneu? Tornem. On heu anat? Hem estat a Peníscola. I tu cap a on vols anar? Jo crec que me mouré, tot es mou en aquesta vida, fins als costa oest dels Estats Units. Et pots apuntar, eh? Jo m'agafo un camió i vaig carregant. D'Indonèsia a Peníscola hi ha moltes opcions. I ara comentàvem viatges. Si no teniu prou amb aquestes destinacions, o les que comentaven en Pep i en Jordi, us recomanem alguns blogs de viatge. Els catalans viatgem moltíssim i ho expliquem a la resta. Us recomanem 4 blogs de viatges on podeu entrar-hi per investigar rutes, idees, llocs on dormir, coses a fer. I les veurem aquí. En primer lloc és, en aquest cas, el blog del Jordi, el jordicanal.com, que us el recomanem perquè, evidentment, està farcit de fotografies, molt bon fotògraf i també explicacions molt detallades dels viatges. Atenció a aquest blog que us recomanem ara. Es diuen Viajeros Callejeros. Són 2 nois catalans que tenen amb aquest blog prop de 500.000 de visites al mes on podeu descobrir allà on van i de quina forma viatgen, que també és molt interessant. La tercera recomanació, en aquest cas, és una altra dels catalans. En aquest cas, la Lupe i el Prudent, que són les apuntes del Viajero, més de 300.000 visites al mes, catalans tots ells, ja veieu que no parem quiets i que ens movem per tot arreu, i ho expliquem també amb molta fotografia. I ja per acabar, una parella molt jove també de catalans que tenen aquesta pàgina que es diuen Los Traveleros i on també trobareu de tot, d'aquí i de l'altra punta del món. Gràcies, Jordi Gil, i moltes gràcies també avui per acompanyar-nos per parlar d'aquells viatges que podríem planificar de cara a aquest estiu, el Pep Bernades i el Jordi Canal Soler. Moltes gràcies a tots dos per ser-hi. I nosaltres el que farem ara és interessar-nos
per quin temps pot fer aquest estiu. Ja sé que als homes i les dones dels temps no els agrada fer previsions a llarg termini, però avui, ja que parlem de viatjar, Eloi, Lluís, tocaria fer una mica de previsió pels pròxims mesos. Sí, avui farem una mica de viatge en el temps, ens plantarem ja a l'estiu i intentarem esbrinar quin temps farà aquest estiu a diversos destins d'aquests que a la gent li interessa molt saber ja si aquest estiu li farà bon temps o no farà bon temps. T'explicaré quines són les tendències climàtiques que es portaran per aquest estiu i si farà falta capelina per aigua aquí a Catalunya o no. Molt bé.